Estem a l'Institut Català d'Investigació Química situat a Tarragona. Uns estudis que en un futur no gaire llunyà serviran per millorar aspectes quotidians de la nostra societat. L'Institut Català d'Investigació Química és un centre de recerca que té l'objectiu i l'ambició d'esdevenir una referència en el desenvolupament de la química a nivell de Catalunya i d'Europa. Es va fer una anàlisi de quines eren les tendències de la química al tombar del segle XX al segle XXI i claríssimament hi havia dues grans revolucions en marxa. Una era tota de lluita per la sostenibilitat i tota la conquesta del món de la dimensió nano. Llavors, les nostres línies de recerca estan dins aquests dos camps, són fonamentalment 3 blocs de treball. Un és recerca sobre catàlisi, i la catàlisi és la disciplina clau per convertir les primeres matèries en productes finals d'una manera sostenible. Després, recerca sobre energies renovables, fent front a un dels grans reptes que té plantejada la societat de cara al segle XXI, i una aproximació química a la nanotecnologia, construint molècules que siguin capaces de complir en funcions concretes. Cal destacar que l'ISIC es diferencia d'altres centres pel seu foment de la interdisciplinarietat, la incorporació del talent jove al món de la recerca, així com la predicció teòrica i la posterior comprovació pràctica als laboratoris per verificar les hipòtesis. Així, per exemple, comproven algunes teories com la recerca sobre energies renovables. El que pot aportar a la societat catalana i probablement a la societat en el seu conjunt, a l'Institut, en la seva feina al llarg dels anys, és una forma de treballar que faci que la nostra societat sigui cada cop menys dependent de les primeres matèries d'origen fòssil, que pugui disposar d'una energia inesgotable, com és l'energia solar, si és que nosaltres som capaços de saber-la convertir en energia química i en electricitat. Un dels grups líders de l'ISIC es dedica a intentar solventar el problema energètic actual, és a dir, intentar trobar combustible que sigui renovable. I per aconseguir-ho, el que fan és oxidar aigua a hidrogen i oxigen per usar aquest hidrogen com a combustible. El problema actual de l'hidrogen és que és una tecnologia neta quan un la utilitza, però el problema fonamental és d'on traiem aquest hidrogen. I avui dia aquest hidrogen ve al 96% de combustibles fòssils. Per tant, necessitem una alternativa, una manera renovable de treure aquest hidrogen. I si això ho aconseguíssim, ho veuries a qualsevol lloc del món actual, de la societat. Un altre dels grups de recerca es dedica a la química supramolecular. Bàsicament es treballa en el disseny de receptors amb l'objectiu de contribuir al desenvolupament de la nanotecnologia molecular. Aquí tenim una de les molècules o materials que nosaltres en sintetitzam en el laboratori. Primer l'hem dissenyat perquè volem saber si quan una substància que està a dins una altra dissolució està present, aquesta molècula ens dirà si hi és o no hi és mitjançant un canvi de color. Llavors això nosaltres ho hem dissenyat, ho hem sintetitzat, per tant ha passat ara a ser un material i el que fèiem és agafar un poc d'aquest material i el dissolvem . Això seria, el nostre sensor en estat, apagat. Ara està apagat, tot i que tingui aquest color roseta, diríem que estaria apagat. I el que a nosaltres ens interessa saber és si en aquesta dissolució que tenim aquí hi ha una substància, la substància que volem identificar. Si aquesta substància que volem identificar està present en aquesta dissolució, quan la tirem damunt el nostre receptor, aquest receptor sofrirà un canvi de color. I si no hi estigués present, quedaria en el mateix color roseta que té. Entonces, l'únic que hauríem de fer, això podria ser una gota de sang, podria ser una gota d'orina, i faríem una gota de la mostra que volem analitzar, retiraríem i veuríem que hi ha hagut un canvi de color. Això seria indicatiu de que la molècula que nosaltres volem saber si hi és o no hi és, està present en aquesta dissolució. Finalment, la línia més extensa de l'Institut és la catàlisi del procés químic des de tots els àmbits. Uns estudis per desenvolupar processos i productes d'utilitat industrial amb un ús més eficient dels recursos i minimitzant els residus. És a dir, cerquen la sostenibilitat com a principi inspirador.
investigamos procesos relevantes para la industria y para compañías farmacéuticas que nos ayudan a diseñar y entender mejor los procesos, ¿no? Desde el punto de vista de una química sostenible. Con la información que obtenemos de nuestros estudios, podemos ayudar, por ejemplo, a procesos farmacéuticos, diseñar en una manera mejor cómo obtener un producto que se puede utilizar para medicinas, ¿no? Lísic, un centre que té per objectiu transformar la societat i contribuir en la millora tecnològica del teixit empresarial del país. Per això, actualment l'Institut compta amb el suport d'algunes empreses per sostenir les activitats d'aquest centre.